Seguim en directe amb tots vostès, 2:15 de la nit. Encara ens queden molts temes, continguts interessants. Recordin que marxarem fins a Martorell per veure quin és el problema que hi ha amb l'aigua, aquesta privatització d'aquesta empresa que ja ha portat a manifestar-se pels carrers als seus veïns. I a banda d'això, avui també hem volgut sortir al carrer. Tot i la crisi, vostè ja té pensades les seves vacances? On anirà? Què és el que farà? Analitzarem totes les seves respostes amb un especialista i en un entès de la matèria. També coneixerem les seves fotodenúncies, les que vostès ens envien a td@canalcatalà.com. Si vostès volen participar en directe aquesta nit amb nosaltres, tenim un telèfon perquè puguin entrar al programa. És el 93 470 62 49. 93 470 62 49. Avui ens havíem quedat parlant d'aquest tema, d'aquest buit legal que hi ha a casa nostra amb aquesta llei. Són persones que decideixen viatjar fora a d'altres països per contractar una mare de lloguer. Una problemàtica que arriba quan aquí a l'Estat i a casa nostra no deixen inscriure al registre civil els seus nens, els seus petits. Alexandra Martín. Hola, Miquel. Què tal? Bé, precisament ja aquesta setmana hi ha hagut una publicació que feien un balanç de 4 anys després què passa, no? Si tenim el matrimoni homosexual, però encara queden moltes coses, com per exemple l'adopció. I a mi m'agradaria recordar el cas que tu recordaves, que va ser al febrer de 2009, quan un jutge de família, el senyor Fernando Ferrín Calamita, va ser condemnat pel Tribunal Superior de la regió de Múrcia a 2 anys, 3 mesos i un dia d'inhabilitació i, a més, a pagar una indemnització de 6.000 euros. Per què? Doncs per un retras maliciós en un procediment d'adopció per la companya sentimental de la mare biològica de la nena. Aquest va ser un cas, i a més a mi m'agradaria sobretot llegir la seva declaració última, que ell demanava la seva absolució perquè ell deia que se li estava acusant per ser catòlic. Ell va dir: si pese a ello, por motivos políticos o ideológicos o incluso de cristianofobia, se me expulsa de la carrera judicial tras agotar todos los recursos legales, lo aceptaré como venido de las manos de Dios. Jo sempre amb les meves... Bé, ja ho diu tot, no? És a dir, aquest senyor no jutja, és simplement bisbe, directament, no? És a dir, si tan catòlic és, que se'n vagi i es faci bisbe. Si és jutge, no té creences, no té política, perquè a més la llei ho prohibeix, que un jutge militi en un partit polític, i no té ideologia, simplement jutja una situació neutralment. És evident que és una persona, no podem evadir que tots són persones i que no es pot evadir, però les seves creences no entren dins del jutjat i en canvi ells les posa. Per tant, el que tenia que haver fet el Consell del Poder Judicial no era molestar-lo solament, era acomiadar-lo. A més, últimament hem llegit també que ha arribat una proposta de llei al Parlament de Bòsnia i Hercegovina, la llei del matrimoni homosexual i també de l'adopció. Doncs què ha passat? Que ha creat tal polèmica que ni tan sols continuarà endavant, i això que és una de les condicions per a la integració en la Unió Europea. Sí, però com tots sabem, Europa és aquell gran vaixell que tothom vol pujar i qui no puja per la coberta de passatger ho fa per la coberta de càrrega. És a dir que no importa. Grans frases, les que ens estem quedant avui al programa. Finalment, Miquel, vull recordar que encara hi ha a 80 països al món que prohibeixen l'homosexualitat. És més, a 5 d'aquests països ser homosexual et pot caure una pena de mort. Per tant, encara queden... Entre ells Iran, que està tan de boca ara, i que tant volen que s'adeqüi a la ruta de països civilitzats, però no compleixen amb el que marca les Nacions Unides ni els drets sobre la humanitat. És a dir, que... de què serveix? Amb això nosaltres ho deixem aquí. Pere, gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres, per explicar-nos, en primer lloc, la problemàtica que existeix amb aquestes mares de lloguer i després que hem anat subgranant temes i vostè s'ha carregat a la gran majoria d'associacions. Primer, el mea culpa. És a dir, primer mirem-nos a la palla nostra, que és el que no estem habituats a fer. Sí, però vostè, a l'hora que diu això, ja se l'haurà mirat. La meva sí. I després ha atacat els altres. Evidentment. Nosaltres, li he de dir, també, havíem convidat a diferents associacions... I no han volgut donar la cara. I no han volgut donar la cara, però sap per què? No perquè no volguessin venir al programa, sinó perquè estava vostè assegut aquí. Ah, val. És el que ens han dit. Sí, es veu que la veritat ofèn. Doncs amb aquestes paraules ens quedem. Pere, gràcies, que vagi bé.
Gràcies a vosaltres. Nosaltres el que hem de fer ara és continuar, marxem fins al carrer. Per què? Perquè avui al nostre pulsòmetre hem volgut